De fet, som una anomalia. Som tan anomalia que en el món es parla del model espanyol d'impunitat. En alguns llocs s'ha pogut jutjar els botxins. Per exemple, en algunes repúbliques americanes. En altres llocs no s'ha pogut jutjar ningú. Per exemple, a Sud-àfrica. Però fins i tot en els llocs on no s'ha pogut jutjar ningú, almenys els assassins, els botxins, han hagut d'encarar una comissió de la veritat. I han hagut de plantar-se davant les víctimes i demanar-los perdó. Vol dir que totes les democràcies, finalment, han trobat la manera de reparar les víctimes, jutjar els botxins, però sobretot reparar les víctimes, perquè reparant les víctimes tothom era conscient que s'enfortien els valors democràtics, que és l'única manera de generar antídots davant d'una repetició del que va passar. De fet, fixeu-vos que tot allò que té a veure amb la memòria històrica, amb la repressió de les víctimes, no és qüestió només d'historiadors. Ells el que volen és associar reparació de les víctimes a memòria històrica. De fet, ja ens van guanyar la primera batalla el dia que van aconseguir anomenar llei de la memòria, quan la llei s'hagués hagut de dir llei de reparació de les víctimes. Perquè la memòria és subjectiva. Tothom té la memòria que vol tenir. Aquí el que es tracta és de reparar les víctimes. Perquè si no reparem les víctimes, al final què està passant? Que cada vegada es banalitzen més els crims contra la pau, els crims de guerra i els crims contra la humanitat. De fet, fixeu-vos que ingènuament la gent de la meva generació, fins i tot la generació dels nostres pares, ingènuament s'havien cregut que la bèstia estava enterrada 7 metres sota terra des de Nuremberg. I com que hem enterrat la bèstia, no cal que ens preocupem. I resulta que la bèstia no estava morta. La bèstia només dormia. La prova està que a Europa, en societats democràtiques que han fet els deures, fins i tot les que han fet els deures, ara s'adonen en terror que la bèstia està desperta. Fins i tot en societats en les quals havia estat implementat el socialisme real. I en societats democràtiques més avançades que no pas la nostra. Hi ha grups d'ultradreta que estan conformant ja majories parlamentàries a Europa. Ser gitano a Hongria ara és molt fotut. A Polònia estan passant coses molt preocupants. A Holanda, a França, a Alemanya. És a dir, si hi ha societats que han fet la feina i estan com estan, la pregunta és molt evident. Nosaltres podrem encarar els reptes que tenim al davant si ni tan sols hem estat capaços, i parlo de l'estat espanyol, de demanar perdó per a res? Avui dia encara, el govern espanyol, sigui del color que sigui, es nega a reconèixer les seves responsabilitats pel que fa als milers i milers de republicans dels països catalans i de l'estat espanyol, que van ser deportats als camps d'extermini nazi perquè el govern espanyol, el senyor Serrano Súñer i els jerarques del nacionalsocialisme, el senyor Himmler, van signar un tractat, un acord, que feia que tots els republicans
exiliats eren considerats apàtrides. Raó per la qual, quan la Gestapo els detenia, i deien, no, no, sóc ciutadà espanyol. No, vostè és apàtrida, i com que és apàtrida, el detenim i el portem, per exemple, a Mauthausen. Doncs encara ara, l'estat espanyol no vol reconèixer les seves responsabilitats. De fet, som una anomalia. Helmut Kohl, el que va morir fa poques setmanes, que no era trotskista, us ho asseguro, no era trotskista, l'any 1998 va anul·lar totes les sentències de tots els tribunals nazis des de l'any 1933. De fet, es van agenollar a Auschwitz, demanant perdó. I tot i que no era d'esquerres, el senyor Helmut Kohl no tenia res de nacionalsocialista. L'estat espanyol encara no ha demanat perdó per a res. De fet, nosaltres sempre hem dit, sempre hem exigit que el rei d'Espanya demanés perdó en nom de l'estat espanyol, perquè ell va jurar els principis fundamentals del moviment, raó per la qual Juan Carlos I no va jurar després la Constitució espanyola, perquè un rei cristià no pot jurar dues vegades cosa diferent. L'estat espanyol encara ara diu que tots els tribunals militars i els tribunals excepcionals eren legals. De fet, nosaltres, el republicanisme, vam votar en contra de la llei de l'any 2007 per dues raons. Primera, perquè la llei espanyola diu que els tribunals són legals. Això sí, diuen que són il·legítims, cosa que ja sabem. I per què no anul·len les sentències? Perquè no les poden anul·lar. Perquè si els tribunals eren legals, les sentències també. I nosaltres vam dir, els tribunals eren il·legals, perquè no volem reconèixer, no podem reconèixer la legalitat d'un règim que va néixer arran d'un cop d'estat, contra la legalitat de la Segona República Espanyola. Segona raó per la qual nosaltres estem en contra d'aquesta llei. Perquè no reconeix les víctimes des del punt de vista jurídic. I per quina raó el Partit Socialista Obrer Espanyol es va negar, raó per la qual nosaltres vam votar en contra de la llei de l'any 2007, per què es va negar a reconèixer les víctimes des del punt de vista jurídic? Per una raó evident. Si a una víctima o al fill o la filla d'una víctima se li reconeix jurídicament la condició de víctima, és possible que aquesta víctima digui, ara que a mi m'han reconegut que sóc una víctima i se'm reconeix jurídicament que sóc una víctima, em considero suficientment satisfet. Però també podria passar que aquesta persona digués, com que visc en una societat democràtica i a mi se'm reconeix jurídicament que sóc una víctima, ara me'n vaig als tribunals i denuncio l'estat. I això l'estat espanyol no podia permetre. Perquè tal com em va dir a mi una persona molt, molt important del Partit Socialista Obrer Espanyol, em va dir, diu, claro, pero es que si reconocemos jurídicament a les víctimes, estas víctimes, aleshores encara vivia, la persona que us diré, diu, estas víctimes lo que podrían hacer es denunciar a Fraga Iribarne. Jo vaig dir, seguramente. Què vull dir-vos amb això? Vull dir-vos que som l'any 2017, som en el rovell de l'ou del món desenvolupat, a la Unió Europea, cultes, rics, qui no té una carrera en té dues, i encara som una anomalia. Quantes empreses espanyoles que cotitzen a la borsa
van fer les seves primeres acumulacions de capital gràcies al treball esclau de milers de republicans fent carreteres, fent embassaments o fent el Vall dels Caídos. Per exemple, Huarte, que després va convertir en una gran constructora. Thyssen ha pagat, Krupp ha pagat, Siemens ha pagat, Bayer ha pagat. I per què les empreses espanyoles no han pagat, no han reconegut el mal que van fer amb milers d'homes i dones republicans que van treballar fins a primers dels anys 60? Hi ha casos, fins i tot, fins a primers dels anys 60. Vull dir-vos que podria fer-vos un llistat llarg d'anomalies. Encara fa poc, una família andalusa em va venir a veure i deien: no podem acceptar que el nostre avi, que va ser afusellat, en el registre civil encara figura com a muerte natural. I avui dia, encara ara, no hem aconseguit, i nosaltres ho hem intentat vegades i vegades, no hem aconseguit que es modifiqui la llei per tal que afiguri en l'assentament del registre civil. Les víctimes no s'ho mereixen? La família no es mereix que figuri la causa real de la mort de l'avi? I quantes altres qüestions relacionades amb tot això? Patrimoni espoliats, terres, finques, milers de persones que han conservat el pagaré del Banc d'Espanya. Sabeu que les noves autoritats van obligar a les persones a lliurar el paper moneda que tenien. Hi havia persones que tenien els seus estalvis i van anar a lliurar el paper moneda, els van fer un pagaré del Banc d'Espanya i quan van anar a cobrar-lo els van dir: no tornin. I no van tornar, evidentment. Doncs avui dia encara l'estat espanyol es nega. L'estat espanyol es nega a rescabalar aquests patrimonis. Quan va caure el mur de Berlín, qualsevol ciutadà de la República Democràtica Alemanya podia anar a una comissaria de l'Stasi, l'antiga policia de la RDA, i podia demanar qualsevol expedient de qualsevol ciutadà, encara que ell no figurés en aquell expedient. Nosaltres aquí encara no podem consultar, ni s'han desclassificat, centenars de milers de documents o la documentació de la maleïda brigada político-social. Vol dir que, per no allargar-me, no faig una relació exhaustiva de situacions incomprensibles que no es donen enlloc, no es donen en cap democràcia. I no canvia, res no canvia. No hem estat capaços de moure res. És més, nosaltres hem denunciat la llei de la memòria de l'any 2007, perquè la llei de la memòria de l'any 2007 va ser la continuació de la gran trampa de la transició. Alguns van anar pel món, cobrant molts diners fent conferències, explicant que la transició va ser modèlica, absolutament modèlica. I ara amb la llei de la memòria han tornat a fer el mateix, anar pel món dient que la llei de la memòria el que fa és reparar les víctimes. Doncs és una gran mentida. Les víctimes no han estat reparades. I si algú creu que això no afecta el present, nosaltres creiem humilment que s'equivoca. Perquè com podrem encarar les futures violències? Com podrem
encarar la reconciliació, per exemple, pel que fa a tot el mal que ha representat l'existència de lluita armada o de terrorisme a Euskal Herria o a l'estat espanyol. Com i de quina manera som capaços d'enfortir els valors democràtics per reconciliar els cors? Perquè políticament els temes es resolen. Tard o d'hora, tot es resol. Les guerres, per molt cruentes que siguin, sempre els generals, al final, tots penjuts, signen la pau. La feina és com reconciliar els cors. Com fer possible una societat en què tothom se senti amb la voluntat de reconciliar-se. I si els valors democràtics s'enforteixen, la bèstia no podrà avançar. I quan parlo de bèstia, parlo de racisme, xenofòbia, militarisme. Vol dir que si no reparem les víctimes del franquisme, tindrem dificultats per reparar i resoldre aquelles situacions difícils que es donen arran de l'existència de fets terribles, com ara les víctimes d'una banda i de l'altra provocades per ETA. I el futur terrorisme? O és que no viurem en una societat que inevitablement tal vegada serà tan difícil o més que la que hem viscut? Vol dir que nosaltres per què donem tanta importància com a republicans al treball, a la voluntat de reparar les víctimes? Perquè estem convençuts que si ho fem, enfortirem la nostra societat i podrem enfortir els valors democràtics de les noves generacions. Penseu que estem fent passos enrere enormes. Fins fa 4 dies, fins fa pocs anys, molt pocs anys, qualsevol genocida africà, asiàtic, americà o europeu, parlo per exemple d'alguns genocides balcànics, qualsevol genocida sabia que possiblement tard o d'hora hauria de passar per un tribunal. Un tribunal que el jutjaria per crims contra la humanitat. Que fixeu-vos que són crims contra la humanitat tan importants que Nacions Unides ha dit que no poden quedar impunes, vol dir que tard o d'hora passaràs per aquí, i que no prescriuen. Tant se val que els hagis comès fa 10 anys, 15, 20 o 30. I per això les democràcies havien legislat, havien fet lleis anomenades lleis de justícia universal. Per això, el jutge Garzón, fa uns anys, i altres jutges, van poder jutjar a Madrid alguns militars i dirigents americans que havien comès crims de lesa humanitat a Xile i Argentina. Ara, això ja no és possible, perquè tant el Partit Socialista una mica, i sobretot el Partit Popular, no sóc dels que diuen, perquè crec que és un atac a la intel·ligència, dir que són el mateix. Però el Partit Socialista va començar, i el Partit Popular, sense cap mena de mirament, han modificat la llei de justícia universal, i ara és molt difícil per les pressions dels Estats Units, per les pressions d'Israel, i sobretot també per les pressions de la República de la Xina, perquè aquí es va obrir una causa contra el Partit Comunista de la Xina arran de la vulneració dels drets humans i de crims comesos al Tíbet. I com podeu comprovar, la pressió d'Israel, la pressió dels Estats Units i la pressió de la Xina és molta pressió.
és molta pressió. I les democràcies han anat restringint les lleis que permetien anar avançant i que tots els genocides, sabessin que segons el que fessin serien jutjats, anessin on anessin. Dir-vos, doncs, que tenim pressa, que s'ha de fer, i que, a més, el no fer-ho ens està portant a un escenari més difícil. Deixeu-me us digui dues notícies interessants. Després d'uns quants anys en què no hem estat capaços d'avançar gaire, excepte els companys que han endegat, Esquerra Republicana, d'Esquerra Unida, companys del País Basc, d'Andalusia, d'Extremadura, col·lectius de la memòria, que han fet tota aquesta feinada a Argentina, que ja demostra l'anomalia espanyola, que hàgim d'anar a Argentina a buscar justícia, ja denota on som. Durant anys hem avançat molt poc, molt poc, perquè el Partit Popular ha tingut majoria absoluta i perquè el Partit Socialista creu que la llei de la memòria de l'any 2007 és una llei que repara les víctimes. Ara tot comença a moure's una mica. Quina és la tristesa? Que tot just ara intentem i estem aconseguint que tot es mogui una mica, però nosaltres fa anys que anem enterrant a moltes persones antifeixistes sense haver-les reparat, o fins i tot persones que se'n van d'aquest món sense haver aconseguit la reparació dels seus pares. Vol dir que tot és molt trist. Persones que fa molts anys que hi estan lluitant. Notícia bona. A Catalunya hem aprovat una llei. Una llei fa tan sols 3 setmanes. Una llei que diu: tots els ciutadans de Catalunya que van ser jutjats des de l'any 38, quan el Franco va trepitjar la província de Lleida, fins l'any de la Constitució, hem anul·lat totes les sentències, el Parlament de Catalunya ha anul·lat totes les sentències dels tribunals militars, sumàries, judicis sumaris o sumaríssims. I a més, la llei incorpora el nom de 64.000 persones. Després d'anys de feina nostra, de l'Arxiu Nacional, hem incorporat la llei i el nom de 64.000 persones. Vol dir que en aquests moments estem sota un gran impacte emocional. Centenars de persones, milers de persones han vist o han descobert el nom del pare, del germà, del tiet, del nebot, de l'amic, i aquesta sentència ha quedat anul·lada. I la llei incorpora el nom, el cognom, la referència del judici, la referència de l'expedient per consultar-lo, la pena que es va imposar i els anys de presó que va patir o l'any en què va ser executat. Ara ens falta saber quants d'aquests 60.000 eren valencians, que és la feina que hem de fer ara, perquè només podem anul·lar les sentències dels judicis que es van fer a Catalunya, però no vol dir que les persones jutjades fossin ciutadans de Catalunya, perquè tal com va ser la retirada o com va ser després els trasllats en els anys del franquisme, cal saber
quants són catalans de ciutadania, quants són del País Valencià, quants són d'Extremadura, quants són d'arreu de l'estat espanyol. Sabeu què va passar? La llei la va promoure Esquerra, el PDeCAT i la CUP. De seguida vam tenir el suport dels companys d'Esquerra Unida, dels companys de Podem. I al final es van apuntar el PSC, el PP i Ciudadanos, que van votar al final que sí. Per què? Perquè sí. Perquè avui dia, qui políticament pot dir jo estic en contra de l'anul·lació d'una sentència d'un tribunal feixista fet sense cap garantia? Judicis que es feien en 5 minuts, en 10 o en 15, sense advocat defensor. Vull dir-vos que ells van pretendre que es normalitzés l'anomalia. I el fet d'haver estat perseverants, hem aconseguit que aquesta anomalia ells ja la percebeixin com el que és una anomalia. Què farem ara? Agafarem la llei catalana i la portarem al Parlament espanyol. Primer perquè hi ha molts catalans que van ser jutjats a Madrid. I hi ha molts ciutadans del País Valencià, de les Illes, i ciutadans de les distintes nacions de l'actual estat espanyol. Vol dir que el Partit Socialista Obrer Espanyol, el mes d'octubre, el mes de novembre, tindrà una oportunitat. Allò que ens va negar l'any 2017, l'any 2007, allò que ha començat a rectificar ara, l'any 2017, 10 anys més tard, ara tindrà l'oportunitat i la correlació de forces del Parlament espanyol ho pot permetre. I segona bona notícia. Amb els companys de Podem, d'Esquerra Unida Alternativa, que són els companys amb els quals, els companys d'Esquerra Unida Alternativa, són amb els quals són els més republicans com nosaltres, raó per la qual tenim una boníssima relació, i els companys de col·lectius memorialistes, ara portarem una llei i el Partit Socialista Obrer Espanyol diu que està disposat a parlar-ne, bona notícia, que la cosa duri. Ells no estan a favor del que defensem nosaltres, derogar la llei d'amnistia, perquè la llei d'amnistia és una llei, com deia el Toni, és una llei de punt i final. És una llei surrealista. Resulta que són els assassins qui perdonen les víctimes. Jo creia que era al revés, no? Malgrat tot, ells no estan a favor de derogar la llei d'amnistia, però almenys accepten ja, ens ha costat a tots molts anys de picar pedra, accepten que potser val la pena debatre si els crims de lesa humanitat han de quedar al marge del paraigües de la llei d'amnistia. En definitiva, tot és molt dur, vivim en l'anomalia, però la dignitat de les víctimes, la dignitat de les víctimes, i sobretot, que siguem capaços d'educar les noves generacions en l'antifeixisme i educar les noves generacions en els valors democràtics, crec que justifica tant d'esforç i tant de dolor i tanta tristesa, perquè efectivament nosaltres anem a molts enterraments i hem viscut anys molt tristos, que després de tants anys de democràcia, a l'any 2017, encara estiguem com estem, denota que vivim en una democràcia low cost. I que, a més, si no vigilem, quan la bèstia ataqui, que ja està atacant, ens agafarà, com diu la meva mare, amb els pixats al ventre. Amb els pixats al ventre. Gràcies.